Realment una casualitat que surtin dos jugadors professionals d'un poble tan petit com Ulldecona, però a la vegada és un orgull, no? I és un factor molt bonic. Em feia molta il·lusió també poder tenir la sort de jugar i competir juntament en l'Aleix. I ojalà poguessin disfrutar de molts de partits junts, i que em sembla un gran jugador, molt de talent, que ens podem compenetrar molt bé i entendre millor que en pràcticament cap altre jugador que hagi jugat mai, no? O sigui que la relació estic segur que serà boníssima i que el nivell juntament dels dos pugui ser també molt elevat. No he jugat mai en l'Eix i llevat d'un partit de la selecció catalana, però evidentment ell és d'una generació més jove i va marxar de Ulldecona a una edat diferent i no havíem tingut la sort de poder estar al mateix equip. I ara que se dona i ara que estem en un projecte que els dos mos il·lusiona i els dos mos fa... mos posa una miqueta els pèls de punta i mos sembla un repte molt bonic i il·lusionant, que millor, no? I quin millor moment que l'actual per a poder gaudir del futbol. El tema de l'ambició és un factor que un viu i comporta durant tota la seva carrera. Després de portar tants d'anys competint i podent estar vivint del futbol de manera professional, ja t'has d'adaptar al ritme de vida, has de saber una miqueta les intensitats i el que comporta tot això, i a mi personalment és un món que m'apassiona, que disfruto moltíssim i que sempre penso que el vull allargar el màxim que el cos me dona, no? I és cert que arribo aquí en un moment que me sento molt bé, que veig que encara me queden anys de futbol a les cames i aquí, que també al final és el més important, i espero poder-ho demostrar molt aviat. Bueno, el fet d'escriure és una cosa que sempre m'ha agradat. He sigut un lector, m'ha agradat molt la lectura i porto molts anys llegint, i sempre pensava, series capaç d'escriure un llibre? Doncs, confinament va ser un moment on tots teníem temps i on tots ens podíem plantejar nous horitzons i escenaris, i vaig creure que era el moment adequat per a partir de llavors començar a escriure una mica el dia a dia i totes les situacions que pot viure un jugador professional més des de dins. I així va ser, no? Vaig poder acabar durant uns 10-11 mesos recopilant molta informació, molts de textos, i vaig poder intentar posar-los una miqueta ordenats per a que tingués una miqueta de sentit i qui estigués llegint pogués veure i entendre una miqueta més el dia a dia d'un futbolista professional. El llibre que estic llegint actualment... Mira, perquè sabia que podia venir cap aquí i em semblava una novel·la que m'havien recomanat bastants amics i està una miqueta relacionada per la zona, és El quadern gris de Josep Pla. Molt, molt interessant. I recomanar un llibre depèn de cadascú que vulgui, no? Però a mi, com... potser m'agrada molt el tema de la mentalitat i de saber gestionar totes les situacions. Potser recomanaria Invicto, de Marcos Vázquez, sobre la filosofia estoica i com els antics grecs, doncs, gestionaven el seu dia a dia, també en una... probablement posició molt diferent a l'actual, però els problemes eren molt similars als que podem tenir nosaltres, no? I sí que és un llibre que qui li agrada la lectura jo crec que el gaudirà. Bueno, Espanyola, perquè és la que coneixo més de petit, és la que sempre volia jugar i competir. Vaig tenir una experiència curta, tant a Barça com a València, però em sembla un futbol que probablement és dels que més identificat m'hi sento. En el tracte de pilota sempre és molt bo, els jugadors tècnicament tenen un nivell molt elevat, i per poder competir aquí, per poder mantenir-te de primer nivell, has de mantenir-te molt bé, no? L'Alemanya, que vaig tenir una temporada, és una lliga molt física, pot ser un pèl menys tècnica, però allí, si no estàs a tono i si no estàs al 100%, te passen per damunt. I pots poder també prendre molt de la mentalitat alemana, com treballen, com s'emprenen el dia a dia. Em semblen unes persones super currantes i super treballadores i molt exemplars en tot el que fan. I la inglesa, que és la que he pogut gaudir i disfrutar més, és una lliga espectacular, on l'ambient als camps és algo que no es viu a cap altre lloc, on la intensitat i la tècnica potser és altíssima també,
i saps que cada partit sortiràs en més d'un blau, en 4 o 5 cops, en problemes físics segurament durant un parell de dies, però és realment molt bonica de viure-la i de disputar-la. La qual crec que l'he disfrutat i he gaudit al màxim, he pogut tenir l'experiència a Anglaterra molt més llarga del que mai m'hagués pensat, i ara ve un nou repte que és poder jugar al mateix o millor nivell aquí. És una decisió que sí que me la plantejo, però sempre vas una miqueta canviant d'opinió, no? Sí que crec que on puc aportar més és a través del futbol i el que he pogut aprendre durant la meva carrera, però dependrà quan arribi el dia que em toqui penjar les botes i com me trobi que jo mentalment, familiarment, per a llavors decidir quin serà el millor camí, no? Espero que encara me quedin molts anys i pugui disfrutar moltíssim, però l'ho dit, crec que probablement algo involucrat dins del futbol és el món on jo me trobo més còmode i crec que puc aportar també la meva millor versió. A l'afició del Girona us volia donar les gràcies per la benvinguda. Espero que tinguem un viatge llarg, bonic, i que poguéssim disfrutar de molts dies junts i disfrutar de moltes alegries els uns amb els altres, i a la vegada desitjant també que viure tardes de futbol a Montilivi i poder també construir i crear un equip de primera durant molt de temps. Gràcies a tots per la benvinguda i ens veiem molt aviat.